Som els nois i noies de 5è de primària de l'Institut Escola Artístic Oriol Martorell i us venim a presentar un treball sobre la vida al Parc de la Guineueta. Aquí sortim els nens i nenes de 5è. Nosaltres hem triat el tema del Parc de la Guineueta perquè el tenim al costat de l'escola. Hi anem sovint, tant per fer festes com per jugar-hi. I en sabem moltes coses, però encara en volíem saber més. Ens vam fer la pregunta de què hi havia en vida en el parc i vam veure que hi havia una gran varietat d'éssers vius, com de petit com les formigues, grans com els arbres, uns que es veien molt com les persones, uns que estaven molt amagats i els havies de buscar, uns que hi eren sempre, uns estones, uns que volaven o que corrien. Volíem veure com es relacionaven amb l'entorn, així que vam sortir al parc amb una càmera de fotos i apuntar les interaccions que hi havia. Després vam ajuntar totes les fotografies i els temes i vam triar els que més ens van agradar. El nostre grup, quan va arribar al parc, va veure que en algunes parts del parc el terra estava trencat. Vam seguir l'esquerda i vam veure que arribava fins l'arbre. I vam pensar, per què trenca el terra? Vam anar a parlar amb uns jardiners i ens van dir que els hi falta espai sota terra, aleshores trenquen el paviment. La mida de l'arbre depèn del tipus d'arbre. També una curiositat és que les palmeres, com són més flexibles, tenen les arrels més petites i els pins, com són estables i no es mouen, tenen les arrels més grans. El nostre grup anàvem pel parc i vam veure una taranyina. L'havia fet una aranya per caçar insectes i poder-se'ls menjar. La taranyina estava feta en una planta per aguantar-la. Per tant, és molt important la relació entre una aranya, una planta i els insectes, perquè els insectes donen menjar a l'aranya, aliment, i la planta aguanta els fils de la taranyina. Nosaltres, donant una volta per parc, vam veure els avis jugant a cartes. Llavors els vam anar... Vam veure els arbres que ens envoltaven i eren els plataners. Els avis tenen molta sort de tenir els plataners perquè els plataners són de fulla caduca i llavors a l'estiu les fulles creixen i els hi toca l'ombra i a l'hivern al revés, les fulles cauen i els hi toca el sol. Vam seguir una cotorra i vam veure que hi havia que portava un pal a la boca. Llavors ens vam preguntar on va i vam veure que va anar a una palmera que estava fent el seu niu. Normalment al Parc de la Guineueta hem vist que les cotorres només fan els nius a les palmeres, però també poden fer els pins, els arbres, etc. Nosaltres ens vam voler fixar en què feia la gent al parc i vam veure que hi feia moltes coses. La gent, els nens hi jugaven i els avis també hi jugaven a cartes, també passejaven amb un amic o amb un gos, també hi llegien i descansaven, i feien esport, i feien festes d'aniversari i moltes coses més. I també vam veure que hi havia moltes coses pensades per les persones, com el mobiliari, o sigui els bancs, les papeleres, les fonts per beure aigua, els jocs pels nens, les escales i les rampes pels cotxets o pels avis, les flors boniques i moltes coses més. Vam veure al parc que hi havia molts gossos i ens va sobtar. Doncs ja vam veure un espai, era agradable, s'ho passaven bé, els gossos s'ho passen bé perquè és una zona agradable, no hi ha menys soroll que al carrer, que passen cotxes, i tenen una zona especialitzada per als gossos i així poden córrer i fer les caques i els pipis i també aquí veieu una foto que diu si tenen que estar acordats
i que els amos tenen que recollir els excrements, perquè si no pots trepitjar una caca i no és agradable. Al parc, algunes interaccions amb el parc de les persones són negatives. Què vol dir? Que fa malbé al parc. Algunes serien, per exemple, les pintades que la gent fa amb spray als arbres, al mobiliari, a bancs, a gronxadors, com veieu a la foto de l'arbre, doncs que fa lleig. Unes altres serien les caques de gos, que com ha dit abans el Busaio, que està allà, que la gent no recull, i això és dolent per dues raons. La primera perquè ho pots trepitjar i no és agradable. La segona és perquè la tifa, o la caca, fa que vinguin insectes, mosques, mosquits, i això fa que hi hagi més insectes i, per exemple, les mosques porten malalties i els mosquits piquen, no? L'altre seria els plàstics i envasos que la gent llença al terra i a l'estany del parc, i que com aquests envasos tarden molt a desintegrar-se, contaminen durant tot aquest temps. Una altra cosa seria algunes persones passen unes tanques que hi ha i trepitgen la gespa, i la gespa és un element molt important al parc. Altra seria la gent que trenca bancs, gronxadors i més coses, i que no hi ha tants diners així com per poder substituir totes les coses que es trenquen, i que llavors que no ho trenquem, no? Altra seria algunes persones que trenquen branques, trenquen arbres, i fa uns anys, no sé si ho sabeu, van cremar un arbre. Llavors, doncs, que no ho fem. I, per últim, algunes persones que arrenquen flors, i que les flors és un element molt important dins de tots els que n'hi ha al parc. I ja està. Nosaltres anàvem pel parc i vam veure ocells, i ens vam fer una pregunta que era si eren iguals entre ells. I no són, perquè alguns són molt diferents, perquè l'alimentació és molt diferent, perquè alguns mengen pa, altres cucs, fruits i insectes. També el color del plomatge és molt diferent, perquè alguns ocells tenen molts colors i altres només en tenen d'un. Els sons, que hi ha sons agradables i altres que no, que són irritants. El lloc on fan els nius, per exemple les cotorres, que només els fan a les palmeres, i la forma del niu, perquè hi ha nius que són oberts i altres que només hi poden entrar aquells ocells perquè tenen la porta petita. I on viuen, perquè hi ha ocells que viuen en arbres lliurement i ocells que viuen en gàbies, que només hi van a passar estones amb els seus amos. El meu grup ho ha fet dels mosquits perquè passejant per prop d'un estany que hi ha, a mi em va picar un mosquit i aquí es veu, i en aquell moment ens vam fer la pregunta de per què m'havia picat aquest mosquit. Llavors vam pensar que va ser per alimentar-se amb la meva sang. Els mosquits en el parc hi viuen molt bé perquè allà hi ha un estany i poden plantar els seus ous. Nosaltres vam veure que un avi els hi tirava pels coloms perquè mengessin i hi havia unes cotorres que estaven dalt d'un arbre i en veure-ho que tenien menjar doncs van baixar de l'arbre i els hi van prendre i van tornar a pujar a l'arbre perquè així ningú els hi prenia el pa. I vam buscar informació i entre les coses que vam trobar una cosa era com la cotorra va arribar a Catalunya i va ser que al principi només hi havia 2 cotorres i s'han anat reproduint fins que ara queden totes les que n'hi ha ara. Nosaltres, el meu grup, vam anar a fer una entrevista als jardiners i ens van dir les coses que feien ells i ens van sortir les conclusions que què canviaria si ells no estiguessin al parc. Algunes plantes estarien seques o mortes perquè ells les reguen, les poden i les cuiden. La gespa estaria molt alta perquè ells l'han de tallar i s'han d'ocupar d'ella. No hi haurien flors de temporada, hi haurien flors silvestres que sortirien així com així. A la tardor hi hauria tot de fulles per terra perquè ells s'han de treure-les totes i ells ho netegen. I els arbres estarien sense podar i les branques pesarien molt i podrien caure sobre persones o al terra i faria lleig.
Nosaltres, quan vam anar pel parc, ens vam fer una pregunta que era què seria diferent al parc si no hi hagués aigua. I vam veure que alguns animals i algunes persones no podrien beure i fins i tot alguns animals no hi viurien. No es podrien regar les plantes i no hi viurien tantes perquè només amb la pluja no és suficient. El terra i el mobiliari estaria més brut perquè normalment s'utilitza l'aigua per netejar-ho. Hi hauria menys mosquits perquè necessiten l'aigua per posar els seus ous. Nosaltres vam anar al parc i vam veure que hi havia moltes flors i ens vam fer una pregunta que era per què serveixen les flors al parc. I ens van sortir 4 conclusions. Per fer bonic, per fer fruits, que equivaldria les llavors, reproduir la planta i aliment per als ocells, aliment per als insectes i algunes olors agradables. El nostre grup, quan va anar al parc, vam trobar 3 o 4 sargantanes que totes estaven al sol i ens vam preguntar per què els agrada tant estar al sol. Doncs és perquè són rèptils i els rèptils són de sang freda. Què vol dir? Que no es poden, com si diguéssim, autoescalfar. En canvi, nosaltres, que som mamífers, som de sang calenta i ens podem autoescalfar. Com les sargantanes no ho són, necessiten ajuda del sol. Quan no hi ha sol, què fan? S'amaguen al cau per mantenir l'escalfor. Nosaltres, al finalitzar el treball, vam fer una maqueta, que està allà, que cada fil significaria una cosa. I, per exemple, el blau seria... el verd seria l'alimentació i podríem lligar l'ocell amb el cuc perquè l'ocell es menja el cuc. El Víctor és l'ocell i el Nil és el cuc i això. L'aigua serveix per fer els mosquits que creixin, perquè el cuc, perquè l'ocell pugui beure i això. Després de fer aquest treball, cada vegada que anem al parc ens el mirem diferent. A veure si esperem que a vosaltres us passi el mateix. Thank you.